Què tal, com anem? Benvinguts a Sol i amb aquest minut de silenci emocionat en record, en homenatge a les víctimes de la desgràcia de Múrcia Lorca. Som a Solla, partit de bàsquet Iberostar, Mallorca contra Tarragona, primer partit de semifinal de playoff. Recordem que el juga aquí l'Iberostar perquè el Paladín que està ocupat per en José Luis Rodríguez Zapatero i m'acompanya aquí en Xavi Vampín, que no l'hem vist, però el veurem després. Xavi, com estàs? Un crac. Hola, com què estàs? Tal? Bon vespre. Després te veurem. Ha estat un poc precipitat aquest inici perquè estem de eleccions. Què hem de dir? Partit de playoff, Ed Cage, la primera. Xavi, Ed Cage, ex-company teu del Muro. Ex-company, sí, del Muro, sí. Aquest lligat... El conec molt bé, molt bé. Però aquesta mobilitat no la tenia, no? Sí, és un 5 molt ràpid, sí? És més que res quasi un 4 molt fals, ràpid, amb bona mitja distància i ha d'estar molt pendent. Axton ha trepitjat la línia, no, personal. Comentàvem fora de micro, Xavi, que jugàvem a Solla. Clar, el bàsquet Mallorca ha perdut factor pista en aquest primer partit. L'ha perdut un poc de la situació de jugar sempre que a seva intimidat és contrari. Si és contrari surt un poc amb més confiança, però bueno, ha vengut molt de públic i espero que animin el seu equip. Molt bona cistella ara de Nisma Torres al pal baix. Pot ser una de les claus del partit, com estigui Nisma Torres. Un minut ja de partit, queden 9 per acabar el primer quart, i altre per en Guirao, Guirao per en Jordi Batallà, que aquest és molt perillós. El Tarragona el coneixen bé perquè ja han jugat dues vegades amb ells, però dues vegades s'han televisat. Aquí a Televisió Mallorca, primera falta de Nisma Torres, i ells tenen el Tarragona un altre excompany teu Muro, és en David Vinyes, no? David Vinyes, sí, és un equip completament d'ex-Muro. Sí. I enfronten bé, perquè... I enfronten bé, sí, una mescla d'equips de play-off, com s'ho pot veure. Bona defensa del bàsquet Mallorca, ha exaurit els 5 segons que tenia de temps per treure l'equip del ADT Tarragona, que és el segon equip de Tarragona. I tenen un altre, Alep. Alep Or, que és a bon... Vol tornar al bàsquet Mallorca. Toni Vicenç, que ha sortit el 5 inicial, i a la banqueta en Sean Green. També en Vivià, Nirra Pampín, que curiosament és el germà d'aquest home que tinc aquí de vora, i excompany d'equip també, que això no sé com ho diu, tu. Isma Torres, una altra vegada, no, rebot per ell. Ai, li ha fet de les mans. El bàsquet Mallorca avui ha de començar molt fort en defensa. De fet, perquè no és la seva pista i per dir ja un cop en el contrari. Sí, no? Un poc d'intimidació de que li costi, per exemple, duim una pèrdua de fons i ara un molt mal tir. O sigui, produir per una bona defensa i això li s'ha de donar el partit. Ara veiem en Vivià, d'Orden Torres, per cert, veiem en Vivià mirant les reixes. Clar, és un camp al qual no estan acostumats, a les distàncies, a les mesures. Sí. Veurem més d'un jugador del bàsquet Mallorca que surti... Sí, perquè el que sigui, jugar a casa teva té moltes línies, conèixer, s'estàs tot l'hora entrenant, i la situació, però bueno, és això, que han de sortir... Estic quasi amb més intensitat que jugar fora camp. El dribbling, aquest home m'ho va fer molt de mal en el partit que van jugar allà a Tarragona, i hem vist com han celebrat la cistella. Hem vist en l'escalfament, i tu has comentat amb un parell de jugadors, molt bon ambient aquest de Tarragona, no? Sí, tot s'ha dit molt bé, o sigui, ells, per el que m'han dit, ja se pot dir, han fet sa feina en guany, i tot el que vengui ara, pues... Pues serà un premi de la bona temporada que duen. O sigui que pressió no en tenen molta i vendran a repinyar aquí qualque partit. I menys pressió perquè, clar, es duen fora camp. Guirao, altres, no, rebot per Ned Cage. No, carreguen el rebot ofensiu, això sí que se veu. Cage, tampoc. Ara, Toni Vicenç. Són dos equips que li agrada córrer. En Mateo Rubio, ja quan estan a l'hospitalet, també tenien Tomàs Terrell, que era un crac en aquell temps, però que jugaven molt ràpid, Sí, se'm diu que, per el que se veu, juguen aquesta mitja transició ràpid, que si hi ha un tir clar, no s'ho pensen, i un ritme alt. Vivià de 3, s'acabava la possessió, rebot llarg, mira, se la queda Nisma Torres, s'aixeca, 2. Això a l'esquerran, en Torres li va, merda. Boníssim. I de 6 punts dels 8 que du el bàsquet Mallorca. Així que, de moment... Molt joc interior. Bataller en la pilota, marcat per en Carles Vivià. Mira, Cage de 3, triple.
Dead Kay. Jo no ho recordo. Tu dius que sortia molt, però els triples a Muro els tiraves tu, eh? Bueno, el Muro no podia sortir tant perquè hi havia molt de tiradors. Hi havia ja males cares, per dir-ho de qualque manera. Però Pote té molt bon tir, té molt bon tir aquest lot. I s'ha vist, o sigui, s'ha jugat un tir de mitja distància i l'ha fallat, però en el següent atac ha sortit la línia 3 i amb tota la confiança ha ficat un truc. Sí, sí, no ens ho ha pensat ni mica, tio. 8-7 en el marcador, Mateo Rubio que està allí sonant en els seus jugadors, un estil de l'escola balcànica que sempre dirigeixen el jugador de banqueta. Tap rebut per Pampín, que ve a romput ara en Giral, personal, clara. En Carles Viviar, la primera. I li donen tir? No. Li donen banda, no? Dos, sí, ja està i quan se'ls passes d'entrada sí. I aquest home té, no ho cercaré per aquí, el darrer partit de la nostra va fer un 100% ben fill lliure, però ara se li dona bé, que sigui un 85%, és dir que... Sí, inclús mirant les estadístiques és un equip bastant fill de la línia de personal. El darrer partit van fer un 59% antilliures, que és molt fluix, és molt fluix. Això és molt poc, veure. Això és important en el playoff. Pampín, un cap de cantó, llança el triple, curt, rebot per la lluita ell i la tocada en Guirao. Pilota per nosaltres. De moment han fallat els dos tirs exteriors que han fet. Ha hagut tres cistelles amb torres interiors i una penetració amb Pampín. De Nirra. Diré Irra perquè aquí serà un poc. Però el tirs exterior pues ja entrenant, esperem. Sí, o sigui, el fet que hagin ficat a aquestes canastes de baix aro fa que tinguin bon tir. Mira, aquesta també. Més un per Vivià. Com barallava, com s'estava bregant amb Isma Torres amb el número 13. Aramburu estem pegant. Home, això, clar, una bona defensa en Aramburu perquè Nima Torres ja dur 6 punts, o sigui que el que fa és que hi ha altres companys que s'aprofitin. Du el bàsquet millor que tots els punts d'ahir de la pintura i això diu molt. Sí, diu molt que estan concentrats, van en el rebot, s'estan fent forts. Els tirs exteriors arribaran a entrar, o sigui, ara... per això és qüestió de temps. Canvi, se'n va en bataller, entra en José Antonio Marco, que és un base de l'any 89, era suplent d'Enrique Rubio quan eren cadets, després Enrique se'n va anar cap amunt i en Marco va anar a la CB, en el Múrcia, però ara és aquí. Vale. Sí, durà quan surtin a jugar a duelo de bajito. I aquí el Marc se canvia, eh? Mirra i en Carles Villar se canvia. Sí, el bloqueig directe s'ara han canviat, no sé si serà sempre, sí. Però l'ho dic, sí. Keix, també ho ha fet. I m'he dit que va fent el seu partit, va sumant, sí. va sumant. Tu 7 punts, eh? 7 de 11, 7 a un quart, esperem que s'aturi, perquè si no, hi ha una imatge... Toni Vicent, finten en Keix, que bé ho ha fet. No, rebot per en Torres, la treurà en el seu base. Aplaudiments de l'afició del bàsquet a Mallorca, que a poc ha anat venint del Dinca, hi havia un parell d'autocars. Hi ha posat l'Ajuntament, Vivià, Axton, se gira. Quin fadeaway que ha fet el tio. Rebot per en Vivià que haurà de sortir perquè està ben tapat, no? Axton penetra Vicenç de 6-25, però serien dos punts. Aquesta jugada no sé si era molt poc precipitada, no? Sí, després de que fa dos rebots amb atac, s'ha de fer un atac llarg i cercar una bona opció, tio. No dic que hi està mal tirat, però bueno, moure el balon un poc més no fa mal. Ara jo pare d'en Stribling. 11-13. Tenim just darrere afició del Tarragona. N'ha mangut un parell, perquè cap de setmana a Mallorca, aquest de guapo. Sí, això ve a Mallorca. I la gent ho sap. I la gent que ve també ho sap. I veuran dos partits de bàsquet i un cap de setmana entremig i allò per disfrutar. Vicenç, finten en Key, se'n va cap a dins. Uf, una cosa estranya. Rebota en atac per Isma Torres. La lluitada molt bé, Isma. Se la queda en Irra. Fa molt lluitador, Isma Torres. Bé, sempre ho és, però... bloqueig, doble bloqueig per Nirra, penetra, que ve a jugar a la continuació. Molt bé, ara. Molt ben cercat, molt ben cercat el pick and roll i cercat per Nima Torres, que et sembla que està fent mal. Sí, du 8 dels 13 punts del bàsquet Mallorca. Mira, entra en Sergio, que ho deia. Sergio per Vivià,
Sean Green per Toni Vicenç. Veurem com canvia la cosa. En Sergio, enviar ràpid, però en Sergio també sol donar una marxa més, no? Sergio, si està per pujar a la intensitat, o sigui, ha sortit en... es va ser Marco i, clar, és un home molt ràpid, petit, i està molt més ideal per defensar el Nalco. El dribbling, intenta rompre, que ve la mollada, espectacular. Sí, sí, el dribbling té molt bon dribbling, aquest el lot, aquest xiste li vull dedicar a Rafa Mar, de la seva línia, sí. Ja pegues ara per fer mitja marató, tu. Què te pareix? La gent que corre és covard. Corre des de covard. Això ho veiem. Sí, no m'hi veuran mai, ni una mitja ni sencera de marató. Mira, però s'ha anat a Formentera, ara, no t'ha dit que... Bé, sí, però també pots anar a Formentera a fer-ne d'altres. Sí, em vaig contar pegar un bot, també. Sí. Més canvis. Entra en Joan Cabot, Cimarro, se'n va en Marc Axon, que no ha fet res, res positiu, en aquest inici, i el bàsquet Mallorca que té... tres canvis ha fet, encara li queda gent per entrar. Ells ja estan en bonus, això s'ha de sobrejugar també. Sergio Alonso, Sean Green de 7 metres o 8, no sé, falla, rebot per Nestribli, té molt tan fora, però és que l'estic normalment. Sí, de l'ha llençat, jo crec que també per agafar un poquet de confiança en el primer tir. Si surt a pista, el primer tir un triple llunyà i... Oh. Jugada molt positiva aquí del Tarragona. Tarragona que està d'aquesta d'en... en Cape. Uf, perquè té un parell de noms, aquest. Sí, és un nom molt llarg. Espera. És un nom molt llarg. Espera, Germán Kofi o Poku... Li diran Kofi, no? Kofi. Ara que està de moda, Kofi. Que ve en Marco i jo no sé qui li ve de l'altre, però... En Irma Torre, la segona, entre en Miki. I l'important d'aquesta falta en Irma, perquè era el somo que mostra de mantenir en el partit. 13 de 7. Ens ha fet ja de 7 punts. Després del lliure d'en Kofi, el fica ben net, alerta que se'n van de 5. Ja sí, estan... és per això. O sigui, aquests 5 punts, realment, m'agradaria veure com hi ha sortit el Iberostar a Mallorca a casa seva, jugant de Inca. O sigui, pot ser aquest plus de que s'hi jugava fora camp. Sí. I que bé, Miqui! Gran jugada de pivot, eh? Marcant les passes, i ara la pressió puja línies, però no ha pogut robar, però bé. Aquesta pressió és el que sol dir per rompre el ritme dels contraris. No, si es pot robar balon bé, però si ja el fas retardar el fet de passar mig camp, ja has aconseguit. No? Mirau, rompen Irra, ara rep l'ajuda d'en Green, que bé juguen, eh? I ha fet falta, no? Ara sí que semblava falta, però abans no, però... Està tapant al final 24 segons de possessió. I ha avançat en Joan Cabot, jo pensava que era falta. Sí, se pot dir, han tingut sobre, havia rebut el pivot just de Baixaro i tal, de la jugada que havia fet antes de Palo i Canasta, doncs semblava que seria com a mínim Canasta. Però no ha estat així. Pampín, penetra a l'esquerra, que ve amb en Miqui, aixeca en Miqui, que ve en Miqui! Com ha pintat? Falla dues cistelles més bones que ha fet en Miqui García. Idò, de 7 a 8, de moment, joc interior completament pel Mallorca. Completament, jo crec que potser una consigna d'en Xavi ha estat anem a forçar joc interior seu, que no tenen molt de recanvi, i a partir d'aquí, si forçant personals en els homes interiors, els exteriors tindran més oportunitat. Sí. Descans per Nirra Pampín, han trencat el Vivià i ja han descansat tots. Hi han jugat 9 dels jugadors del bàsquet Mallorca, el Súnic no ha votat, Súnic no, hi ha en Pau Comas, i els dos del vinculat, en Diop i en Xavi i els altres, en Roman, José Antoni Roman. David Vinyes, Benet Keig, marcat per en Cabot, és superior físicament, l'ajuda molt bona en Vivià cap a Green, vam en contra de tot, ui, la perduda. Mateo Rubio que se queixa, però se queixa de la seva banqueta, normalment. S'ha de queixar, un poc per intimidar els àrbits que estan fora de camp perquè no se fiquin molt i sempre s'ha de fer qualque comentari. Dues pilotes perdudes, en Tudal dues ocasions per posar molts per davant, però de 16 de 8, Stribling, voten d'esquerra cap a Ed Cage marcat per Green, Cage intenta rompre en Green, tap, i Sean Green. Molt bona acció ofensiva en Sean Green aquí. Sí, sí, pareixia que l'havia superat per velocitat.
no hi ha possessió, el rellotge, sí, és el que estan dient ara. Alexandre, Carles, si vols, no avisa. 23 no li poden donar. Ets a confiar. Xavi Sastre, els curs d'inglès són molt comodos. Sí, però és bé, va bé, va bé. Sí, ho he dit. Ets a cons? Ja se tracta de no votar en aquests 8 segons. Sí, home, en Xavi ha fet, ja ha fet molta rotació perquè no se'n baixi l'intensitat defensiva. David Pinya, jugada de pissarra, no anà bé, dribbling, personal d'en Vivià, a la segona, i s'ha pegat una bona s'empenta, tot a nosaltres. Sí, s'ha pegat un sopar per la paret. A veure, només un cop. És per queixar-se un poc en el Xavi, que ha estat personal, però no, no té res a aquest lloc. És la segona encara, no és la primera. I nord de tir. I li diu en Vivià que l'aplaudeix perquè ha fet comèdia. Sí, s'ha ficat un poquet de pressió en el Jari. El plat s'impica que vaina... Se'n va en Vivià. En el rebot. Se'n va en Vivià entre en Pampín perquè se calmi, supos. No que estigui millor, però... Supos que no falli la segona, també, no? Sí, guardant un poc. Així falten ja 35 segons per el primer quart. I tenen una possessió essencial de si anar ret de nou n'hi haurà una per home. No, si sí, és la segona en Vivià, sí, sí. Perquè no falla de tercera. I la tenim dos homes importants en dues faltes. Marco, Marco, amb el cap en Sergio, se'n va en Marco. També estem en bonus nosaltres ara. Ha fet passes en Xeino, les empitades. Marco, bomba d'en Marco, taula, no, rebot per en Sergio. Sergio, porra, porra. Sergio, Sergio, Sean Green, de tres, Sean, triple. Triple de Sean Green. Queden 6 segons, 4, 3, 2, 1, dribbling... No, falta un atac. En Sergio és que... En Sergio està, ha estat per tot en 15 segons. Així... El que no faci en Sergio... Personal del dribbling, en la segona, i la també és bona, aquesta falta, no? Sí, dribbling. Molt important aquesta falta. Falta d'un segon, sí, molt important la segona de... un dels seus millors jugadors. Ells tenen el base titular, que és en Boteller, i una de les seves estrelles, en dues faltes, nosaltres també tenim el base i el pivot, estem igualats. Més si poden sentir que prepara en Xavi Sastre en aquest temps mort, queda un segon 31 dècima d'un segon, supos. Ara sí, sí. Uep, què tenim per aquí? Jugador del Solla, a Caseba. Caseba. Claro, darrere la banqueta del bàsquet Mallorca, i no, també. Men Xavi, què prepares? Aquí, aquí. Allí, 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 vale. Creo que sea para Sean. Igual. Bloqueos es primer. Okay. Cuidado los bloqueos, no os mováis, que igual pueden evitar el ataque, Sergio, desde aquí, está aquí para bloquear a Carles, para bloquear a Carles. Sean sale para recibir. Y Carles sale para decidir. Igual, cuando vaya mal. Para en cambio seguro. Vamos a intentarlo, ¿eh? Venga, va. Venga, vamos. Dame un pase, ¿eh? Un, dos, tres. Y la jugada por Sean. Sean Green, Festi, de Mita Sassistello, de la línia 3, i encara Vivià n'hi ha per la línia de fons. Falta, no sé, això no sé és la que... pissarra que ha dit en Xavi. Després, ja veurem. Després el que surti és una altra cosa. Però en teoria ha d'anar si un Sean Green menys que puja. I ja no. I, no. Uf, quina pilota més alta. Que bot de 3! Ui! No era la jugada. Però si no hi va entrar... No era la jugada, però potser és perquè ha hagut una bona defensa, no, no, i clar, era l'altra opció. O sigui, som el que fa els bloqueig, s'ha de girar per... I al final del primer quart, 20-18, al final m'ho anant guanyant amb el primer triple que ha fet el Bàsquet Mallorca, i diria que és la primera cistella exterior, ja no triple. Eren tot interiors, un tir lliure, i ha estat el triple de Sean Green. Normalment, si escoltam els entrenadors, en aquest temps mort. Llegaros más. Las ayudas más cortas y del lado débil están más en pintura, de ser el No sé si es el mejor, pero no. Y... Vamos a hacer una cosa, en las situaciones de pick and roll, seguimos pasando por arriba al exterior, pero el interior no que espere tan corto como a veces. Aquí, long blue. Un poquitín let him shot. Más hundido, para que haya menos espacio entre pintura.
¿De acuerdo? Al estar más hundido, vas a tener más tiempo para cogerlo. Y este va a tener más tiempo para coger la continuación. Y ataca de izquierdas, ningún problema. Y puedes venir o puedes quedarte. Da igual qué lado. Puedes venir dentro o puedes quedarte porque los dos podéis tirar. ¿Vale? Vosotros decidís. ¿Ok? Vamos a ver. Un, dos, tres. Que te dius primer quart i jo m'he quedat amb el detall que li ha acabat el setint en retolador en Xavi Sastre, però jo l'esportaria m'agrada. Tu m'has espat de tenis, Xavi. No, jo crec que en Xavi el que ha comentat és que les ajudes no han de ser tan llargues, però el fet és que estan entrant molt fàcilment i doblant el balon molt a prop de Saro. O sigui, el que vol és que les ajudes no se tenen que fer tan llargues, tancar-se més i que jugar més en estil del Tarragona, perquè també les cistelles han estat molt a prop de fora. I tenim en Jorge Méndez, que aquesta setmana s'ha quedat sense Naixell Murphy, que ha fitxat per Ros Casares. Tampoc seguiran Nebot d'Ànova, Navalera Cas, bé, tot el joc interior renovat i segurament seguiran les quatre mallorquines, ben a Paula Ferrari, i la resta ja veurem. Hauran de fitxar en pot d'Obes. Qui és que té d'Obes, Xavi? Ningú. Bé, sí, n'hi ha que en tenen, però... Molta gent, però... No inverteixen en el bàsquet nostre, això està clar. Per al tema esportiu, ben poc. Green, de 8 metres, un altre! Dos triples seguits, en són... Aquest per començar, allò, aquest 6-0 és... Bueno, 6, no. 6 afegit en el 2 en els 4 de Miqui, és un 10-0 de parcial, eh? Keis, a 3... Ale. Per xerrar. La rèplica. O sigui, pareix que estan tenint un petit pique, aquests dos jugadors. Estan picats els frits cada un. Sí, sí. Però té ses de guanyar en Xongri. Cabot, el pal baix. Molt bé, Joan. Poderós, en Joan Cabot. I la... T'he dit que... Que jo, ja t'he dit, no recordava en Ed Cage. Tan 4. Amor era 5, no? Sí. Sí, perquè quan no teníem un 5, hi havia molt de 4, si hi havia molt de 3 que podien jugar de 4, doncs era Somo que havia d'anar a interior. Green, picat! Un altre triple en Son, sí que s'han picat, eh? Sí. A mi li agrada, això no en Son Green, o sigui, tu ara 3 seguits i no tardaran venir dels quarts. O sigui, un tirador, quan pica 3, ve el quart. Se'l tirarà segur, esperem que el fiqui, però... Bona mà de Joan Cabot, ara comença a defensar intensament el bàsquet Mallorca, alerta, que queda Pinya, David Pinya, que és un bon penetrador, 28-23. En Pinyas va ser Sant Deva, no?, que va estar amb altres. Sí, va ser Sant Deva. Sant que va de pujar... No. No, Sant Interior, Sant Interior. Sant d'any segur que no tenia ni quant d'any. Sergio, Anguant, més 1. La tenen a l'Alca Sudea. I uno. I uno, claro. Más uno. I un tiro mal. 30-23. De moment han començat com a motos aquest quart. I ara... Minut. Minut de Mateo Rubio, que vol que el Bàsquet Mallorca té una d'aquestes ratxes ofensives que li entra tot. Ha demanat aquest mot per aturar un poc això. Tu 10 punts. Inici de segon quart. Es pensa que duim 10 punts en un minut i 45 segons. Això és el ritme que li va venir el Bàsquet Mallorca. Hem de córrer, treure, moure molt bé el balon i és el mínim que hi hagi un tio, s'ha de tirar. No puntos fáciles ahora. Sistema de ida y vuelta. Pasa por arriba. Por arriba, que no te gire más aquí. Pick and roll de tu hombre, cambias. Lo abres. Cinco es posteo. De acuerdo. Estás intenso, coño. Recuerda que Cabot se gire la meta. Venga, cojones. Próxima, juegas ahora camiseta por lado E. Ok. Aprovechar que lleva dos triples desde 7 metros. Nos está abriendo muchos espacios. Aprovechamos. No hace ni que pause. Repita un gol. Menos distancia. Aquest darrer detall és el que xerraven tu i jo abans de començar el partit de fitxatge d'en Son, que no només que fiqui, sinó que per ficar o obrir espai per la resta. Sí, o sigui, aquests triples també venen d'escut de Nisma Torres, d'ahir de la pintura. El joc interior s'ha fitxat més fort de Baixaro, però se descuida un cop més amb un home que està jugant tan en fora.
Ha fallat de tir lliure en Sergio Alonso, cosa estranya, però guanyant de 7, quan duim 2 minuts només d'aquest segon quart. Viñas marcat per Joan Calot, Viñas, José Antonio Arco marcat per Sergio, intenta jugar el pick and roll, i que ve la visita amb Miqui García el pick and roll, Doncs avui m'estan agradant, Velasco Mallorca, Pampín, Sergio, Sergio que decidirà estar tranquil, o no, perquè amb Sergio mai se sap. Un incògnito, és un incògnito. Molt bé el Bàsquet Mallorca perquè el joc de banquillo està notant. Ui. Està notant, i això és molt important. Tat d'en Son Green, pressiona amb Miqui, personal amb Miqui. El joc de banquillo, sí, clar, que tenim en Son Green, de banqueta que du 1, 2, 3, 12 punts, amb 4 dribles. Ara ha intentat la penetració, però Nedi Cage l'ha vista bé. I descans, precisament quan Cage entrenarà amb Buru. I Nedu Riu també, ara dos pivots, però Nedu Riu juga 1,4, no? Sí, que farà el més segur en Sean Green, un home més, un poc més baixat, més ràpid, que estarà més atento en Sean Green, en el circuit. Se'n va en Sergio també a la banqueta, felicitat pels companys, i torna en Carles Vivià, alerta amb dues faltes. Esperem que en Marco no li tregui el tercer. Aquí el tenim, José Antonio Marco, pujant la pilota. En Sotina, Sotina per Edu Riu, Edu Riu, marcat per Joan Cabot, Sotina, 5 o 3 vegades, l'ha fet molt bé. Molt bé, molt bon joc de peu. Sí, me recorda un alet igual que tinc aquí de bord. L'he fet a pintar un parell de vegades més. Sí, el meu ha pres nota, és per dir, que he jugat contra ell. Pilota perduda, punt de fer falta en Vivià, però no. I un cistella més, pilota perduda i mos han castigat, en Sotina també. Sotina va fer molt bon partit des darrere a Inca. O sigui, és un jugador de banquillo que li pot sumar molt en el Tarragona. Petita reacció de l'equip de Tarragona, Green de 3, no se surt, no se picarà tots, tampoc. Bé, el primer partit ja a Vila sí que els va picar tots. Marco, que cercava la tercera en Vivià, l'estan cercant, molt intel·ligent per la seva part. Triple Neu Riu, triple! I del 7-0 mos han fet i el partit empatat. Partit igualat, o sigui... Té mort, ha servit per... El fet que duien 30 punts que cada equip, vol dir les defenses, realment no funcionen molt. Irra de 3, i torna, triple de Irra. Bon triple, he dit que bon triple. Sí, bon triple de Irra. Que me sona un poc aquest lot. Sí. Israel Pampín va usar, sempre ho dic. Les mares han d'estar contentes, eh que sí? Avui per partida, d'òbvia. Edu Riu, falta clara, mira, precisament de Irra. I anant a baix, vull pensar. Sí. I torna en Sergio per Vivià, clar, queda molt ben Xavi, perquè estan cercant la tercera en Vivià. Sí, estan jugant molt de pick and roll i forçant en Marco cap endavant. En Miqui se'n va a la banqueta, entra en Toni Vicenç i alerta que Joan sense 5. 5 pur. 5 pur, sí, però bueno, el fet que ells tampoc tinguin un 5 pur també li va bé. Viñas, amenaça amb el triple, però no, intenta rompre en Son, Viñas, cercava la falta, no sé si contacte ni ha hagut, però també l'ha cercat. Son, passava molt complicada per un home en carrera, però bé. Ui, que cosa... Deixarem el dubte a Sara. Una cosa més, sí, exacte. Irra, Pampín, cerca bloqueig, se'n va per l'altra banda, Pampín, la molla a l'esquerra, que bé ho ha fet, ja ha saltat un poquet, però bé, la jugada d'intenció era bona. Reclama falta també. Viñas. Viñas fan per Viñas, jo no sé si m'estic perdent alguna zona, però Viñas de 3, punt, rebot, tot Toni Vicenç. Important aquests rebots, que no hi hagi segones opcions pel Tarragona. Que ve ara en Cabots cap en Green, s'ho ha pensat, no, vol seguir tallat, ara era un bon atac. Era ràpid, però era... S'ha de tirar, és la filosofia de l'equip, o sigui, el fet que no tiri també després condiciona que la gent ja no jugui igual. Sí, s'ha de tirar. Aramburu, se'n va molt bé en Green. Jugada de pivot també en Aramburu, que físicament és superior. Sí, perquè aquí han canviat d'home. En Vicenç, la primera que ha quedat en Aramburu. Però, bueno,
ha jugat molt bé, ha jugat molt bé d'esquena de Cistella i ha fallat. Cabot, Cabot, juga el 2x2, molt bé, Mengri. Va bé, cap a Antoni Vicent, gran jugada. Molt bé, molt bé. Triangulació entre pivots, molt important, passe de dins. Estem mirant el carrer setat molt de tir exterior i ha tornat a picar balon interior el Mallorca i ha aconseguit que nostre. Fantàstica. Joc variat del bàsquet Mallorca. Ens dirà cap anar amb Buru. Tornarà a cercar el joc de cop físic de contacte amb Antoni Vicenç. Molt ben mogut ara. Seguitat. Vinyas de 3. No, rebot per ells. Vinyas. Vinyas se torna a tirar. El tercer s'ha dit. Vinyas és un tirador, com s'ha dit. Duia dos setats, dos triples fallats, però ha tirat el tercer i José l'ha picat. I amb molta confiança. Sí, molta mania, eh? Realment, si té molt d'encert, és un home molt perillós perquè fica una quantitat de triples impressionant. Green, ara tinc un pot de pot. Triple d'en Sergio, triple. Va a festival de triples. Triple d'en Sergio. Aquest play-off contra l'Àvila està bastant encertat, sobretot allà. Marco, cap a l'Institutina, marcat per en Papin, s'acaba el bloqueig, una altra vegada el rot d'en Aramburu, cercava el 2x2, no l'ha trobat. Sotina, Sotina, algun mans de per tot, pilota per nosaltres, contra tot per Cabot! S'ha quedat, se l'ha menjat, vamos. S'ha quedat curt, sí, estem mirant més la pilota que no el Sara, i no se l'ha trobat massa prop. Marco, s'ha quedat ara desavantatge i ha aprofitat molt bé l'equip de Tarragona. Aquest Sotina ho està fent molt de mal, eh? Tu ja ho has dit tot d'una. Sí, un home de banquillo i per lo vist amb molta confiança, però també el cert amb això, o sigui, molt bé. Ah, l'Encencio, bon tir al triple. Mira, demana minut en Xavi. Minut en Xavi, sí. Minut en Xavi. I se prepara en Aston també i en Pau Comas, alerta. Clar, no pot treure en Vivià. Crec que dues faltes. Ah, no, ens ho torna a seure. Això que hagi demanat minut. Edu Riu, alerta que és perillós. Sente jugant amb Sean Green. Riu, pal baix. Cerca Aramburu, ha mogut tots els peus, no? No s'ho volen picar, però bé. Se posen per davant. Per primera vegada en tot el partit. Tens mort d'en Xavi Sastre. 38-39, que en d'or de nou. No ens hi poden sentir què diu en Xavi, perquè en aquest quart han arribat a tenir 7 punts d'avantatge, 30-23. I ara perdem d'un. Estamos ahí súper blandos. Luego, estamos dejando demasiados espacios. Nos penetran con demasiada facilidad. Con demasiada facilidad. Mucha más dureza. Y en ataque. No os la juguéis a la primera. Más paciencia. Y si habéis de hacer alguna cosa, con tantos espacios que abrimos, es penetrar. Y desde la penetración doblamos si es necesario y luego otro pase esto. En cuernos. Puedes coger a cualquiera. Joseba siempre va a ir dentro, ¿vale? La primera vas a coger a Edu y Edu va dentro. Y la primera es que penetrar para doblar a la final a Edu. ¡Vamos! ¿Qué te parece? Pues muy claro, tant un temor de Xavi como del Tarragona. Xavi diguen que no hi hagi tant espais en defensa i l'entrenador del Tarragona diguen anem a intentar anar cap endedins perquè estem trobant molt d'espai. És que perquè li va bé. Sí, estan sumant. I també en Aramburu ha sabut aprofitar molt bé la seva avantatge física. És gran. També el Tarragona, el darrer setat, s'ha tingut molta paciència, un poquet més defensiva que no el bàsquet Mallorca. I està triant un poquet més els tirs i a part de s'està picant. I els 37 quilos que pesen Aramburu. Està bé, ho pesava al principi de temporada. Green! Ara sí que hauria de tirar, no tira. Sí! Triple en Jones! Se surt de dins. Dos trets seguits, fallats. Per ratxa, són... Això va per ratxa. Tres picats o fallats. Marco penetra. Se queda sense company, final de prova. Marco no amenaça amb el triple, hauria d'amenaçar. Penetra amb en Jones. Ha estat una cosa molt complicada. Sí, vol anar molt cap endavins. A veure faltes o donar o doblar el passe. Aquest lloc ja sembla que no té confiança en el seu tir. Ja el pots fotre un poquet? Sí, li pots anar més distància per intentar que no treballi cap endavins, això sí. Hi ha en Pau Comas a la pista, ja troba en Sergio. Axton, llança, dos. Primera en Axton. Important en Axton que fiqui aquest tir, ja que és un home molt necessari.
molt bon tir exterior. Sí. 40-39. Pilota per Marco. Marco se quedant girau. Cap per en Pau Comas. Passes boníssimes de sortida. En Pau ja se pensava que havia menjat la falta del rookie. Deia, no, no he fet res. Bé, haurà respirat una bona acció, una la que no sap jugar, és molt important. I a més, si és en defensa. Exacte. Molt bé, Pau Comas. Un altre dels nostres que té oportunitat de jugar amb l'equip més representatiu, en la categoria del bàsquet mallorquí. Pau Comas, sempre el bloqueig. Troba en Axton, se va per l'altra banda. Axton penetra, personal, claríssim, el número 15. Que és Nedo Ruiz, i és la primera. Hi ha poquíssimes faltes en aquest quart, dos al bàsquet Mallorca. Sí, perquè és que les defenses no existeix, o sigui, estem en 40 punts, o sigui, realment no és un joc molt físic. En Xavi ja ho ha dit, que estan deixant penetrar així com volen. Sergio Alonso, suposant que voldrà exaurir més possessió, queden 10 segons només. Alerta, bloqueig per Naxton, doble bloqueig per Naxton, se tira el triple, triple! I els 5 punts seguits en Axton en donen la davantera una altra vegada. En el partit, 43-39, pressiona en Sergio, pressiona en Pau. Girau, marcat per Pau Comas. Se'n va en Girau, cap a Nedo Riu de 3. Triple, que estava més sol que la 1. Sí, no, i també és un jugador que tira, són 4 tirador i quan s'ha vist no s'ha pensat molt. Toni Vicent llança un triple, no, rebot Panxón, de la segona rebot Panxón, s'aixeca, li ha fet falta, no? No la piten, però ara hem de fer falta en nosaltres. Queden 7 segons. No tenen bonus, ningú fa falta, ara no, fatal, final de quart. No has d'estar gens content amb aquest final de quart. Eh? 43 a 44, final de quart. Xavi, resum d'aquest quart. Resum, o sigui, el Tarragona amb més paciència i m'apareix que té més clar el que vol fer en batac que no el bàsquet Mallorca. El bàsquet Mallorca està en el partit a base de ratxes dels seus jugadors i no fent el seu joc. Realment. Tindrà que canviar aquesta segona part. Menci ho pot arreglar en Xavi Sastre. De moment, acomiada la connexió de Solla, 43-44. Esperem que la cosa canviï en aquesta segona part. Són conegudes, no, les taronges de Solla? Sí. No! No estan els partits, en Vivià. En Vivià ha estat això que l'ha tret el partit, tio. Que bo, que bo. Muy bien, excelente trabajo. Que bo, tio, que bo. Que bo, tio. Muy bien, eh? Muy bien. És de Tarragona, ho podeu treure. Que cabrón. Bueno, ja està.
3 minuts, vale, vale.
Vámonos. ¿Podreu mostrar Xavi ara o no? Vamos, vamos. Gran dura que seva. I tothom ha de veure un mite del bàsquet i la nit mallorquina, la nit ja retirada del bàsquet, sí. Encara té afició. He penjat tot. Encara llogues empreses, tio. Sí. Heu de fer un reportatge d'empreses, no? Hi ha molt d'històrics, sí. Volia fer un d'històrics, però... Bones, ja som una altra vegada aquí a Pavelló de Son Angelat, però com veus en aquesta pancarta que posa Mallorca, juga el bàsquet Mallorca i Iberostar Mallorca contra Tarragona. I el meu comentarista, al principi del partit no l'ha pogut veure, ara sí, l'hem escoltat i ara el veurem, és un mite del bàsquet mallorquí. És en Xavi Pampín. Molt exagerat, això, de mite. Ara juga amb preses, encara Federica Tés en la cuina, però... I també debut avui com a comentarista. No? Sí, debut en playoff, així millor debut que aquest, no és impossible. Molt bé, Xavi, 43-44, ens hem anat al descans amb un regust així un poc estrany perquè no s'ha fet una cistella de segon. Sí, el Tarragona ha sortit fort, així, ha sortit fort, sap que el Mallorca no juga a casa seva i bé, està molt de dins del partit i això és molt dolent per el Mallorca. I la veritat és que ens han fet 44 punts, comentaven que és que ells duen 6 faltes, nosaltres també, 6 faltes en 2 quarts, sí, per aquí, sí. És poquíssim. Això te diu l'intensitat que hi ha en defensa, o sigui, realment no... Perquè és que se decidirà el partit en els percentatges de dos equips que no en una defensa. Però bé, coneixent molt bé en Xavi Sastre, realment aquest tercer quart li és molt important per ell. I sempre començant per defensa. O sigui, a partir de la defensa, aquí se decidirà moltes partits. Sí, tu has estat un parell amb en Xavi, i en Xavi sempre comenta, tots els que ho ha estat també, i en Rafa també diu, valora molt la sortida del tercer quart, per com hi ha el partit, sí, per sensacions, per tot. Sí, també el fet de com començar, pues, t'aguia molt amb ànims i tot, o sigui, és molt important psicològicament. Lògicament, l'altre equip que surt des descans a fora camp i que te fain un parcial gran, o això, pues, costa més després ficar-se. Ja veurem com surt el bàsquet Mallorca, que s'ha anat molt animat i ha tornat igual d'animat. Jo veig un equip molt feliç, igual és perquè els tenim de vora, els de Tarragona, o per el que tu has comentat, que ja han complit l'objectiu i estan superfeliços, però els veig riguent, sí, però no de desconcentrats i passant de tot, sinó de molt bona química, per dir-ho així. Sí, però si hi ha molt bon vestuari, això després se nota molt a la pista. O sigui, el fet de que si qualque company tira dos tirs seguits, les falla, no passa res, inclús l'animes, pues diu molt. I veiem repetició del partit en Sean Green. Ha anat per ratxes, ha fet tres triples seguits. El bàsquet Mallorca s'ha anat de 7, després n'ha fallat 4 seguits més. És un jugador que ha de tirar i... tirador, i moltes vegades fica, eh? I és un jugador que havia d'obrir espais, però el seu equip no ho ha aprofitat. Just quan havia obert el camp en tres seguits, s'ha continuat tirant de poc. Sí, el fet de si dus tres triples seguits, el seu és que el pròxim atac sigui interior. I si no hi ha un bon tir interior, pues, treu-la de fora, per almenys hi ha un bon tir, però bueno. Has fet el bàsquet Mallorca que està jugant de molt en poc. Sí, la veritat és que sí. Aquí tenim Naxon, que ha fet els 5 darrers punts del bàsquet Mallorca en aquest segon quart, però després ens han remuntat en un minut. També falta de concentració, perquè teníem dues faltes per fer i hem deixat que m'ho fessin un cost to goal. Sí, s'ha d'aturar. Sí, si no tens faltes de tir, s'ha d'aturar el rellotge, i més faltant tan poc. Surt a la pista Ed Cage, també Isma Torres, tots dos han estat descansant. Ben Isma, tot el segon quart, perquè tenia dues faltes, i surt a la pista també en Viviat, també dues faltes. N'hem fet poques, però són dues que tenen dos homes. Sí, en Viviat com en Stripling, pues, són els dos homes més carregats i més importants del tot seguit. També tornen en Stripling a pista i en Bataller. Ara torna tothom en el tercer quart, tots els que tenen dues faltes. I tenen la pilota ells, 43-44, començarà el tercer quart, nosaltres sortim. Amb en Vivià, Pampín, Axton, Green, Torres. El canvi respecte al cim del primer quart és en Green, Pen, Toni Vicenç. Bataller, penetra, ara en Buru.
Molt ben jugat, opa, Nelly Case, la perduda, que allà Mosèvi ha fet una molt bona jugada i un bon rebut. Sí, a més el Bàsquet Mallorca però és que surt amb el quinteto més anotador. Sí. Des partit, o sigui, en Xavi pues, ha decidit pues, tirar la resta, ja que pareix que la defensa no se fort des partit, pues no m'aprovaró el percentatge. Per Nima Torres, que segueix a lo seu. Nima Torres aquí a baix s'està fent un bon xalet a Solla. Sí. Idò, comença el primer quart com el tercer com el primer, pilotes de Torres i Torres la fica. Menys continua. A partir d'aquí ara, a la millor aquesta parella d'interior del Bàsquet Mallorca, Nima Torres molt de dins de la pintura i en Sean Green de fora, pues, pot obrir més escamp a partir d'en Sean Green. Ara en Vivià s'ha anat contra el món, no li ha sortit bé aquest contracop i demana disculpes a la resta de l'equip. En Carles Vivian, en Torres, ha estat a punt de recuperar, però no ha pogut. Guirao en la pilota, depenent en Buru, molt en fora. Edge Cage, cerca el bloqueig i el troba, se queda amb en Vivian, Cage, Guirao fins al triple, s'acaba la falta en una trobada, Guirao, dos, no encara, rebot en Torres, Torres per Isra Pampín, ui, aquesta pilota, aquest bot, per un home de 2-5, en mal de feia. Pivot interior en carrera el més a prop de ses mans possible en carrera... i encara així pues, ha de ser un passe bo, i de dos contracots mal duits o mal finalitzats pel Bàsquet Mallorca, 45-44, encara guanyam d'un punt. Bataller cercarà el 2x2, una altra pilota robada, però és que ara començam a defensar amb més intensitat. Pampín penetra la molla, no, rebot per Torres que la lluita. Lluita serà per nosaltres, la posició, no? Aquesta norma que en Rafa no té, no hi ha ningú. En Rafa diu, Messi la voleixen i tal, no té pinta de cap. Home, aquí, cap de la norma seria com CNBA, o sigui, si hi ha lluita, dona-li ara vot, o si no, dona-li el balon a la defensa, sempre. Sí, la defensa que sé que s'ha currat és... El fet d'aturar el setac. Green de 3, triple. Quedem, que són ratxes, tu. La, se la volia tirar i l'ha picat. Sean Green. Stribling. Ara en Buru està a 6-75. Aquest no amenaça en Stribling. Moment en pop, pilota perduda. En Xavi aplaudeix la defensa. En Mateo Rubio se queixa. Sí, Bàsquet Mallorca, però està pujat un poquet més perquè duen tres atats, el Tarragona fallant i està pujant més intensitat defensiva. Mira qui puja la pilota, és Mir, Rastre i Ormà. I mira, poca intensitat de Nima Torres, que no ha avisat, i Naramburu, que se'n va. I de xerraven d'intensitat, aquesta Naramburu. És un poquet un rotllo David Douglas. Eh? Sí, que això sí. Del norte, sí, gran, sí. Forts. Sí, sí. El doble que s'ha fet millor que la CB, eh? Quan pensi que està a punt de perdre-se. Cage ha aprofitat el rebot. Cancellat, el tira en Sean Green, però s'ha anat molt bon fet de nas, com aquesta la que havien de fer en la darrera jugada del segon quart. Una falta, no passa res, banda i a defensar. Que també va fer una falta, també és aquí, para en defensa, se col·loca, se situa, xerra i s'ha de fer, que duim 6 personals en 20 minuts. Està clar, està claríssim. Guirao, el cap de Papín, Aramburu amb Nima Torre, li jugarà el pal baix, menys el supera, Aramburu, pal baix, també ho ha fet cap en Bataller, dos, molt ben jugat. Però Aramburu, que és que ha generat l'avantatge. Green, interior cap en Torres, rep l'ajuda en Stribling, Torres, Pampín penetra, Pampín... Com pressiona la banqueta en crits, eh? Sí. Sap el Tarragona que s'acabava la posició i crec que ha pitat passos. Ha pitat dobles en Vivià. Aquest partit en Vivià me recorda molt el que va fer el segon partit contra l'Àvila, aquí a casa, que va fer 0 punts, que és una cosa inhabitual. Sí, no... Però és que no s'ha fixat en el partit. Ho està cercant, ha fet dues penetracions, sí. Per treure falta, menys si en el dos tip lliure se va ficant, una nota, però no li surten les coses, avui. Un cop per Naramburu, per amunt, per avall. Aquests balons són els importants, són els que en el final de partit se nota. Un balon suelto en el final, si quedes contra ells, són els dos punts més. Se posen per davant una altra vegada, 6-0 el parcial.
però 8 segons ens han pitat. 8 segons s'han pitat. En NBA, això no s'ha pitat mai, però mira, 16. Sí, sí, no hi ha dubte. S'ha quedat a 16 rellotge. Això també diu un poc de com està en NBA i com està també seguint. Està com apagat, està que no entra en el seu ritme. Serien ses en 20 defenses, però ara s'ha tornat a anar. No sé, de ratxa, és que l'has definit tu perfectament. És un partit que el Basque Mallorca està a ratxa. Pampín, a l'altra banda, ui, Green, a 5 metres, a taulell, no, rebot, passarà, Tenestrell en tercera, està molt clara, s'ha pujat damunt de tot. Tu m'ho mires així perquè ets un pivot, i tu dius, això és contacte, és un esport de contacte. Hombre, un home que vota tant, realment, som el que està de vora sempre... Sempre rep, no? Sempre rep i queda molt abans, que pareix que no l'ha deixat votar, o sigui... Però bueno, si l'ha vist, es falta. Canvi, se'n va envidiar, no sé si aquest és any. Va ser arracada. Una arracada. Oh. A menys si era lo negatiu. Ai, era lo negatiu. Després de 3 anys de l'arracada, ara ve un àrbitre i... Entra en Sergio, no entra en Sergio. No l'han de canviar apostes, sí, no? L'han de canviar, sí. L'han de canviar, entra en Sergio... El fet que s'hagi llevat arracada pot ser un antes i un després d'envidiar. Esperem que sí, no? Ara, no sol donar una cosa. Se queda a la cadira de canvis, però també això, dius, joder, m'està sortint les coses i realment m'ha fet llevar-se el recat. D'aquest dos minuts, que se t'ajunta tot. Axton, marcat, és superior a Mensutina, però no ho aprofita. Pampín, cerca dos bloquejos, cerca un altre, se'n va cap a de dins, la molla... No! Rebot... Per nosaltres, la lluitat amb Mirra, amb Xavi Grau. Torna a envidiar, Messi, no? Ha estat un canvi de prellevacions d'arracada. Ara, bueno, seran supervidiar. Com un Son Goku, un s'arracada, sí. En el final, tal, serà... A menys si pot ser un super jugador pel primer partit de play-off. Aquí el tenim, Vivià, llança el triple... No! Ara hauria estat de pel·lícula. I així hem quedat de bé. Hem de fer... Bataller, marcat per Vivià, guanyen de dos. Queden 5 minuts, 23 segons per acabar aquest tercer quart. Ed Cates, de 3, a la cara d'en Green. I l'edifica, se'n va de 5. I passarà en atac. En Vivià. A la tercera... Aquesta falta no s'ha vist mai. A totes les bases, quan van a rebre, li tenen uns 50 més. Se'n van viviar del centrat, entra en Sergio, i l'alerta en el punt d'inflexió d'aquest partit. Tercera de Vivià, perdent de 5, possessió per ells. De 5 ha estat la màxima diferència que ha tingut el Tarragona durant tot el partit. Sí. Però ara crec que serà... Sí. Axton! Falta, no la pitarà en aquest partit, perquè no ho ha pitat, està per mig. En la segona, en Ed Cage, encara. També en Axton, el contracamp no està massa ben dur, perquè era un 3-1. Sí, realment si hagués aturat un poquet el bot, tenia un home interior que venia de trailer i ni repampint a la línia de 3 esperant aquest passi obrint el camp en contracamp que fa sol fer molt de mal. Primer Tim Lliure a dins, no sé si sumam el manco de Tim Lliures, però està clar que estem fent un partit irregular com a mínim. Perquè venim o anem en defensa i en atac, les dues bandes, eh? 50-53. Sé que Alonso que pressiona, a punt de robar Axton, la roba Axton, però no ha pogut ser. Bé, el manco... Ui, ha tornat la posició 24, eh? I ara deia, ui, quina cosa més rara està fent el rellotge de posició. No tenia la possessió quan t'han perdut el baló i quan l'ha agafat un altre VIP s'ha començat. Aramburu, l'home del partit, eh? Aramburu i en Cage. Els dos interiors, són dos interiors i està fent molt de mal, molt de mal. Axton, Green cap a Sergio. Sergio cercarà personal de l'Aramburu. És l'Eppi, eh? El Mallorca ara en aquesta casa sí que s'està venint a Torres de dins. No l'han trobat, però li ha fet falta en l'Aramburu. Però també, bueno, en l'Aramburu no s'ha deixat intimidar i que li costi el màxim possible anir a Torres de rebre. Està agradant en l'Aramburu. Un jugador molt interessant, eh? Torna en Toni Vicenç, se mirà en Sean Green, que ha fet un triple. Però bé,
en Aramburu, on es descansa, ha anat en 13 valoració. Sí, sí. En 6 punts i sumant molt de rebot, però això ho dic. I doncs, en aquest tercer quart ha fet encara més coses positives. Així és que ja veurem com acaba de valoració aquest tercer quart. Pampín cercarà aquí en Sergio Alonso de 3. No, rebot per ells. Toca en Keys una altra vegada. No li comptarà l'estadística, però aquest és seu. Sí, sí, són aquests que només li sumaven en Denis Rodman. Sí. Perquè que realment és un rebot, perquè dones possessió en el seu equip. Alerta el triple, no, uf, tanta sort, era una jugada molt ben feta i un molt bon tir. Transició, pedata perduda per Nina Torres. Però és l'embaixa Mallorca perquè no està situada en aquest pavelló. O sigui, quan cor, per este cor de més, per aquesta pista de dintre, pugui ser un poc més llarga, o si no troba... L'ha perdut un parell de pilotes en contracols bastant fàcil en aquest sentit, eh? No sé si també és un poc d'ansietat o per davall, o un poc de nervis. Un poc de nervis a la millor, perquè en aquesta equip sí que el dia guanyat se pot dir bé. I a la millor el fet del primer partit playoff, jugant a casa, i això pues, s'abonen la necessitat de guanyar. I com està igualat i ara mateix van 5 a baix, pues, li pot jugar en contra. I alerta, que estem en un moment delicat. Aquest tercer quart és delicat pel bàsquet Mallorca. En Xavi Sastre són importants els tercer quarts i doncs no ho estàvem content per aquest. Alerta, Guirao, tira el triple, no, rebot llarg per ells. Una altra vegada, també ho han fet, atac, és el atac. Molt clara, però s'estan dominant per clara, complet. Clara, però sí, aquesta segona possessió de rebot amb atac, ara perquè ha estat una acció negativa de personal amb atac, però si a més dona segones opcions, és aquí contrari, pot a pot, que anirà matant. O sigui, realment, el partit no està per aquestes coses. No especulen ja ni mica, eh? Rebot ofensiu i rebot ofensiu i a jugar, o sigui, a jugar, en el ritme que estan fent fins ara. I la bona impressió, com no, del Tarragona, ja vam abans del partit que els equips de Mateo Rubio, sobretot quan tenia l'Hospital, tenen un espectacle per voler jugar. Axton, Sergio Alonso, cerca el bloquit amb Miki, interior cap a Antoni Vicent, Antoni Vicent cap a Miki, Miki, Rapampi, ui, així com l'agafa tira, no era la seva mecànica. No ha baixat el balon per fer tot el moviment de tir. No. Però era un tir que ja arribava a final de possessió i que tenia que fer, si no s'haguien menjat els 24 segons. Aramburu, rep l'ajuda, Mirra, personal, lo donaran, no sé de bon lo donaran. Va, és el més segur que lo donin. Estan a rodar ja. Tornen Sean Green, se'n van i repampint, ara jugaven, quatre grans. Sean Green de 3, la Metge Gull, Antoni Vicent i Miqui García, pues, els dos homes interiors. I el temps mort d'en Xavi Sastre seria interessant escoltar-lo perquè Bàsquet Mallorca en aquest tercer quart simplement no existeix. Que ellos mueven el balón a fin de que este hombre que pase este balón se va y hacen un bloqueo aquí y un bloqueo aquí. No quedar, cuando el balón esté aquí, defender Blue y este hombre que no se quede en este segundo bloqueo, que lo pase por arriba, ¿de acuerdo? De todas maneras, este hombre de aquí no va a tener a nadie, que suba un poco cuando el balón se va moviendo hacia este lado. Los bloqueos de arriba los cogen del medio, si se van para el centro, ¿no? El que está en el medio los coge. Miki, tú defiendes aquí y esto fuera. Y aquí defender... Vamos para allá, tío. Es el momento, ¿eh? En el Mateo hem fet tard, eh? Hem fet tard. Però mos interessava en Xavi. És que hem fet 5 punts en 7 minuts, però no és que hem fet 5 punts. Hem fet un triple d'en Sean d'aquests que se tira i dos tir lliure de Naxton, no hem fet res més en atac. Sí, a més, havia començat el tercer quart amb, se pot dir, els millors anotadors que té el bàsquet Mallorca. I ja realment el quintet que té els dos interiors són en Miqui García i en Toni Vicenç, que se pot dir són més defensius. O sigui, ara en Xavi pues, se juga més cap a la defensa i així sortir en contraatac i a menys si d'aquesta manera li funciona. Primer tenia de fallar per Aramburu. Josep Andoni Aramburu no pot negar de bones. No és de Sevilla, no. Serà 30 anys ja, Aramburu. Segon tir lliure per ell. Tampoc. Però vinga, és un bon començament. Dos tir lliures per allà, rebot penxon. I atac ordenat. Després de temps mort.
per Sergio, Axton, Vicenç, bloqueig d'en Sergio, no, rebot per nosaltres, ha tocat Aramburu. Mala sort, és un bon tir, un base ha de, sí. Si no penetra i acaba fins a baix, aquest tir de mitja distància és l'estir que s'ha de fer d'un home petit. Mala sort, no entra, però ben jugat. Un base ha d'amenaçar, perquè si no el floten, bàsicament. Axton, creu que per en Sergio. Sergio, aquesta girada per Naxton. Naxton amenaça amb el triple, no, penetra. Quadra, llança, no, no picant ni una, tu. Igual que havien fet 10 punts només com el segon quart, ara ja t'he dit, lluny, 5 punts en 7 minuts. Atacs bons, no entren, atacs dolents, tampoc entren. Sutina, estem en zona. Sutina, cap a Nate Cage, llança el triple tot sol, no, rebot llarg pel Bataller. És un triple que tenia molt de ganes, duia 4 de 4 i ha anat a aixecar el quint. Que també està ben tirat, un home tot sol. I el bàsquet Mallorca se posa en zona. Què t'apareix? Pues pot canviar, basta que el salter aquí tingui bon percentatge de 3, però com que una zona canvia tot. Bataller, no, rebot per en Sergio. Tu amb dos triples fallats, sí, mira, en sa zona, però és que ha funcionat. Green, Green, Green penetra, ara l'havia de tirar ell, però bé. Miqui, vaya moviment. L'ha sortit bé, però ha estat a punt de caure. Bona, bona, ha sumat, ha sumat dos punts, que és l'important. Exacte. Segona cistella en joc en tot el tercer quart. Digue'm. No, a veure, amem aquesta tall llarg en zona. Amem si és capaç de sumar el Tarragona. Sutina penetra, 3 segons. Pues mira, per ara 3 defenses, 3 pèrdues de possessió del Tarragona. O sigui, per ara està funcionant. Manco... Ha canviat el ritme d'atac del Tarragona. Ha canviat el ritme d'atac que el que volia. O sigui, està jugant bé i amb aquesta defensa, pues mira, ha canviat tot. Sergio Alonso, cercava el bloqueig d'Antoni Vicent, no l'ha trobat, Sergio penetra, personal clara, l'amo ja... Ah, estem molt bons, seran dos tirs igualment. Chicos, queréis bloquear, por favor. Sergio està demanant a Antoni Vicent que faci bloqueig ben fet. Ben fet, sí. Sí, però si manes en el teu pivot, bloqueig, i el teu defensor te segueix, no hi ha hagut bloqueig. Ventura, pensa-se fer la continuació abans de començar a fer bloqueig. Dos tiros per Sergio Alonso. Això és tant que fa en Sergio el tir lliure. Hi ha dos fallats. Segon pel de Durango. Ara sí, 52-55, vinga. Una defensa més. Se queda pressionat de bàsquet Mallorca per retardar a lo millor un poc i la més que s'aquí en Son igualment. Pilota perduda, la recupera en Son. Son cap a en Sergio. Sergio, falta. Falta d'en Bataller, que està d'en Bataller, no, d'en Mirao. Suposo que no s'havia temut que estava en Boni, perquè no falta, hi havia un bon balanç defensiu. Sí. I en Sergio està embarullant. Ha salutat, ha arreglat dos tirs fàcils i serà un cata li ha recaminat aquesta falda. Anem si pica tot dos en Sergio, que avui n'ha fallat dos. I té un 78% de tirs lliures, un bon percentatge, no? Segur, sí. Ha costat, però ha sumat. Plorar, exacte. D'això és el tracte de sumar. El segon Menna, vinga, petit empatat. Petit empatat a 1-20. Hem superat el primer moment crític. Menys si ara continuem en la zona, pareix ser que sí. Efectivament, és un 9-3-1, eh? No, se queden dos, dos-3. Se queden dos-3. Sutina. Bataller, 6 segons, 5, 4, 3, 2, pal de Miqui, a baix, per fer un bonus, tingudes. Mala sort, perquè quedaven només ja 3 segons de possessió i la veritat que ja has fet, en teoria, un mal tip. Però és mentida, que no te dones, quan te poses en zona, no te dones compte, ja queden 5 segons per acabar. Bé, en Mallorca s'ha quedat a pressionar, a fer retardar l'atac, i lo que cercava era això, que passes temps. Primer tir lliure per Nelo Riu, de dins, molt nat. Anima l'afició de Tarragona i familiar. Estan darrere la banqueta de Tarragona. El segon el falla, rebot per Son. I pilota per Sergio. Sergio Alonso marca jugada per Toni Vicenç. S'ha de posar intens perquè Nate Cage el pressiona moltíssim.
Sergio, Sergio cap a en Vicenç interior. Vicenç, Vicenç, línia de fons, cap aquí, cap allà. Ui, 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 quina cosa més rara. 5, 4, Miqui. Miqui, Miqui! Bo, com està en Miqui? El Miqui està molt fort, la veritat, s'està ajudant aquest tir de Baixar i les està ficant tots. I la veritat, potser és un home que no comptava el Bàsquet Mallorca, però necessita aquest home, ja que l'altre dia no està notant. Sí, sí. Dues possessions del Manco, continuem en zona, guanyant d'un, Sutina, Sutina cap a en Bataller, Bataller, rompen en Sergio, Bataller, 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 cap a en Sutina, Sutina, 3, no, rebot per Miqui, queda 9 segons, Messi de picar en Sergio, 6, 5, 4, que en Sergio em fa patir, eh? Sergio, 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 bomba d'en Sergio, no, serà manllada, Sergio, oh, sí, sí, picada i la donen, la donen, canasta, canasta, vaya sustallot en Sergio, o no, o no. Ha de ser canasta. Ara de bona repetida. La dona! Mai ho feia en Sergio! Ara, aquí la tenim. Això és el LeBron James o el Michael. Mira, mira, mira. Claro, no m'ha trepitjat ni res. És que no te l'hem vista claríssima. Vaya girtallot en Sergio. Joder. Això, anímicament... Anímicament pot dir molt, perquè se posa per davant del partit, canasta increïble en el darrer segon i fa que surti el darrer quart a per cota. Sí, va, quina vei, espera que va tirar així. Vais cambiando, a medida si va uno arriba, uno abajo, hablando. Però què li dit ara, Xavi, si puja un pivot a fer pick and roll al final, si puja el pivot a pensar. Exacto. El alero se queda con el alero, ¿vale? Y cambiamos ahí agresivos, que no haya triple, lo demás le prendemos pintura. Creo que cambiamos, en el último lo que hace el tipo, cambiando. Ahora balones doblados, cuidado 3 segundos. Sí, y... contra la zona, moveros a los tiros, a rebotes ofensivos, que ellos no tienen responsabilidad individual. Ok, no balones perdidos aquí, no te pongas nervioso, coge el balón, tranquilo, mira la pista, disfruta del momento. ¿Sí? Vamos allá, tío. Un, dos, tres. ¿Has hecho o no? Me ha agradado, me ha agradado, me ha agradado. Disfruta del momento. Disfruta del momento, o sea, sí. Va, també és una frase que li dona tranquil·litat al jugador. Sí, sí, sí. O sigui, disfruta un moment, està sentit de play-off, fora un partit guapo, anotador, i disfruta, disfruta. Perquè si el jugador disfruta, l'equip, bueno, disfrutarà el doble i serà bon assenyat. És el que tu comentaves, que venen sense pressió. I tot el que vengui per ells, per ells... I estan en el partit, en el darrer quart estan aquí a 3 punts, contra el Bàsquet Mallorca i... i queden 10 minuts que serà molt llarg. Idò, almenys si posen el rellotge on ha de ser, en el 20 minuts, en el 10 minuts, perquè de moment no, ara sí. I pilota per ells. Continuarem en zona o no? Per allò que ha dit en Xavi, sí. El millor fins que mollin el primer passe o algo així, se posen en zona. Ara volant, o si no, serà un primer atac amb Bomo, no vols, primer passe i ja estan col·locats en zona. Ostres. Molt bé, Guirao, Marco de Trer, ui, un tir, ha picat. Tot sol, Bomo tot sol. Ara sabem per què no té confiança en el tir, perquè té una mecànica molt estranya, però l'ha ficada. Se'n va lluitar per Miqui, i pilota per nosaltres. Bé, qualque tal li han de ficar en Miqui també, després de tot el que s'ha currat ell tot sol aquí baix. Sí, aquesta ha estat la jugada, se pot dir, més mal jugada per en Miqui, perquè estava tot sol. Estava tot sol, no tenia cap company que li ajudés. I era balon de treure de fora i a jugar llet. Però bueno, no li poden dir res a en Miqui en el superpartit que està fent. Sí. Du 8 punts, 4 de 4, bé, aquesta ha estat de punt, llarrada. I tot 4 interiors, jugant al pal baix, moviment de peu, finta. El que havies fins ara ho havia fet perfecte tot. Sí, sí. Que venga, Irran, la pilota, cercarà en Miqui, no, Toni Vicenç, cercarà en el seu base, si el troba, li diu que vengui, una passada arriscada. Interior, Miqui, Sean Green de 3, triple, de per aquí el ball, no? Triple en Sean, 5 triple per Sean Green. 5 de 9. Les dues darreres canastes del Bàsquet Mallorca molt positives, tant per en Sergi com en Sean Green, que ja duia molt de minuts sense notar, i començar, doncs, com no, amb un triple. Sutina! Continuem en zona, ens havia donat bon resultat, Bataller, Guirao, Marco, 4 segons, 3, 2, 1, Marco! L'ha tornat a picar!
aquesta m'ho fa mal, era de dos però m'ho fa mal. En Pi, personal de Mirao, una personal aturant contraatacs, sí. Això, no pot ser mai que hagi de ser primera de tot el partit. No pot ser mai. Quina pena, havien defensat una altra vegada bé, se l'havien menjada, però bé, encert el jugador. No, però això està clar, o sigui, que te'n ficarà una o dues, la tercera ja serà un mal tir. Sí, la tercera... Sergio, molt viu ara en Sergio, li ha llançat en Marco, i tenim 15 segons, tranquil·lament. Mira, el Sergio cercava el marcador. Sí, cercava el marcador. Un detall. Sí, estem de possessió, perquè seria... I un detall de bon som, perquè no és un partit a Inca. Pampín, que ve a romput, Pampín, que ve cap a en Vicenç, la molla, no, la lluita, la recupera, s'aixeca, dos, la lluita en Toni Vicenç, muy bien, molt ben fet, eh? Molt bé, agafant el seu propi rebot i ara sí que cada punt és important. O sigui, el fet que pugui fallar el primer dit i agafes el rebot, has de sumar. Falta o dos punts. Marco, que dur 5 punts seguits, el 5 del seu equip i el 5 exteriors. Keynes, Sotina, moguent la zona, llancen un triple, no, rebot per Pampí, li lleven, eh? Keynes. Dani Ral volia agafar, se volia lluir amb una mà, però... Amb aquest home, Eddie Cage, que jo t'ho comentava fora de micro també, que el veig molt més prim o més fibrat que quan estava a Muro, el veig canviat, eh? Molt millor. Aquí a Muro va donar molt bons moments, eh? Però... Tots els quilos que ha perdut les he agafat jo, crec. Vicenç de 3! Tenia ganes, rebot per Miqui, tornem a començar. Molt bé, Miqui, cap en el seu base. I no la molla fins que el base entra de vora, que és el que no ha fet altres de Sant Toni Vicenç. Experiència té més en Miqui. Vicenç, torna a triar el triple, triple! I diu que sí, diu que sí, clar que sí, confiança! Ha d'anar a temps mort en Tarragona. Dos rebots ofensius, 5 punts nostres, eh? El que dèiem, assegurar-te el rebot és molt important, molt important. I a més, el punt és a la zona, el bàsquet Mallorca. Per ara, impenetrable. No està sumant fàcil i li està donant resultats a en Xavi Sastre. Normalment, els 5 punts d'en Marco, que... Els dos darrers han estat sobre la bolsina, que tant ha entrat com podia sortir. I anem escoltant en temps morts. Seguimos en zona. Cuando queden menos de 8 segundos, cuando hay situación de pick and roll, cambio. Ahí lo estás haciendo bien. Eddie, si Eddie viene. Ey, Sergio, si Eddie viene, te quedas tú con Eddie. Si el interior, oye, te que no tienen triples ahora, que venga la otra ayuda en ataque. Nuevos juegos abajo en Pico. A tu millón te pido Pico. 1, 2, 3, 2. Atentos que un nom propi del rival que ha dit és Neri, és Neri Keys. Sí, és que està fent més mal durant tot el partit. L'equip demana a l'afició que aplaudeixin. Esteu ja el mas primer. Sí, vol que se fiquin més en els partits, ells ja estan en el partit i volen donar aquest plus més per a menys si se'n van realment en el marcador. Marco Eikeix, no! Ha fallat una cosa senzilla per ell, Pampín, ui, quina passada més arriscada, Vicenç, pinta, contracop perfecte, quina passada més arriscada de mi. Sí, se l'ha jugat a mi que era un home petit, és que anàvem amb en Toni Vicenç i s'ha jugat un passe molt llet. Se l'ha jugada, eh? Perquè ha anat bé, perquè si no... Si no... Marco, queden 10 segons una altra vegada perquè li acabi la posició. Marco. Marco, bona defensa del bàsquet Mallorca. Pilota per Pampín, assistència cap a en Green. Ha fet passes, eh? Però bé, 71-61. La defensa, des de la defensa, està claríssim. Bon, hem anat de 10, queden 6-39. Marco, cap a en Sotina penetra. Personal de John Green, a baix. Primera falta de 4, quan lluny. 3 minuts i mig. Ha hagut un detall del banquiló de Tarragona, que s'ha queixat de les passes d'en Sean Green, i un jugador li ha recriminat en el seu entrenador, i s'entrena i ha dit, els passos ha estat lo de menys, lo que menys m'importa. O sigui, duim 5 atacs tal que no estem jugant bé, i aquests passos realment no són els que me faran perdre el partit, sinó atacar contra les zones. Molt bé, no m'he fixat, molt bé. Però això estàs aquí. Ara és l'interior cap a Neri, Keynes, triple, pel Kun, no ho havíem de fer, també, triple en Giral,
contracop cap a en Miqui, a punt de perdre. El Mallorca ha de tenir un poc més de paciència. S'ha de jugar ses passes interiors, rodant més el balon, allargant més la possessió, per, sí, per fer sofrir en el rival en defensa, per treure faltes i que se li faci llarg. Estribling, penetra, s'ho troba en Miqui, més un. Fem estribling, ara, després d'anar molt de 10, pues, ens han trobat ara dos atacs seguits. I no és la pitjor jugada, anímicament, personal i canasta. Abans un triple i ara possiblement 3 punts també, i els posaran a 4. Se'n va Miqui García, grans minuts, 4 faltes, torna a Ima Torres, que en té 2, ha quedat en 2, Sí, s'ha reservat, s'ha reservat. A mi ha defensat bé i per això n'ha fet faltes, però bueno. Sí. Millor per seguir, perquè ara té els darrers 6 minuts sense cap problema i donar-lo tot. Ha fallat el tir lliure amb el dribbling, guanyant de 5. Green, marcat per el dribbling. Pampín trepitjava, no la fica. Bé, però s'ha vist un atac, ha marcat sistema, i el sistema és per acabar amb un tir que s'acerca d'aquest sistema. O sigui, no ha estat un balon en contra tant ni res. Han intentat jugar un poc més llarg, però no hi ha hagut canastó. Pressionen ells també ara, s'han posat a 3. Han estat a punt de rompre el partit, però han tornat bé, en mèrit del rival també. Sergio tira un triple a la cara del rival, no, rebot per ells, demanarà minut en Xavi. No, de moment no. Corren ells, hauré de fer falta, ha recuperat en Sean Green, però bé, ens hem agafat una altra vegada en contracop, Sí, sí, no han baixat ràpid. Ells estan sortint molt aviat, però bueno. Demana calma en Xavi. Vicenç pinta el triple, se'n va cap a dins, fa dos passes. Va fer que Toni Vicenç. Molt bé, duia dos triples, ha cintat aquest tercer, i el defensor li ha vengut, li ha romput en centrada i marcat molt bé les passes. Marco, davant té Mirra Pampí, Marco cap a l'altra banda, pinta triple en Guirao, llança, molt bé. Les coses com són. Triple en Guirao. I alerta amb el Tarragona, que ara només està a 2 punts, són els darrers 5 minuts de partit i pot passar la pressió en el bàsquet Mallorca. Pampín al pal baix, Pampín cap a en Torres, s'acaba la falta, molt ben Irra, molt ben Isma. Ben jugat, poste baix, sigui un alè o un pivot, però si se doble balon en poste baix ha de ser perquè acabi en canasta. N'hi ha de 4, Marco, molt d'arc, no, rebot, per en Stripling, quina pena, s'ha agafat per allà baix, Balón de Nàdia solen acabar quasi pel Tarragona, darrerament. Sí. I aquests balons són importants. Dima Torres, bueno, s'ha de fer gran per agafar rebots i no donar segones opcions. 75-73, se'n van Sergio Alonso a la banqueta, torna en Vivià, que avui no ha estat en el partit. Però si està a 4 minuts, poden bastar. Efectivament. Ui, en Grini i en Vivià a punt de perdre, però no. Vivià marca jugades, el Carà. Aquesta és ja per Sean. Sean, interior, aquí, el pal baix en el dribbling, personal en el dribbling, claríssima, és la quarta. Però bé, la segona d'equip. Tenim una altra possessió per nosaltres. Sí, però ben cercat amb Vivian, amb Sean Green, que ja ha dit que se'n vagi a baix per jugar a su contra 1, i ara en té 4. O sigui, el canvia i a jugar amb en Sean Green. En el poste baix o en el poste alt, ja que no podrà defensar amb tanta intensitat. Vivià cerca el bloqueig de Nima Torres, cercarà en Irra, que sortirà per l'altra banda del bloqueig, aquí està, un altre pick and roll que cercava amb Antoni Vicenç, Irra, 4, 3, personal molt ben forçada, Danelo Riu, no va estar, el desplaçament lateral. Sí, sí, ha arribat tard, ha voltat en el pick and roll i l'han ensupat, sí. És falta. Una altra possessió per nosaltres, però de 14 segons, alerta, que això, amb això hem d'anar vius. Treurà de banda, en Irra Pampín, cercarà una altra vegada, suposo que enviat superior en Marco en el pal baix, però està Naramburu molt a la guai per fer l'ajuda. Sí, se baixa molt Naramburu, sap que Nima Torres no té tir. Almenys si cerca la falta ara en Joan Grino, tira el triple, 7, 6, 5, 4. Jugava el 2 per 2, Vivià de 3, triple! Importantíssim aquesta. Messi aquí canvia la sort d'en Vivià, triple! Important que sumi, a més faltant un dos segons de posició. Edu Riu, el dribbling per Mirra, cerca el bloqueig, el dribbling se la vol tirar, està claríssim, defensa Mirra, Guirao,
Guirao, Guirao, Guirao, se'n va, Marco de 3, no, rebot per ells, cop de dits i per ells, tu. Rebot, rebot, sí, rebot, la zona té, té aquesta sapota i relaxació de Joma, però no tenen un defensor fixo, i és aquí on l'altre equip pues, està fent molt mal. Alerta. I ja reclamo falta. Jo crec que no. Jo crec que s'ha tirat. No sé si va... Quan tu li han fet en el principi de l'entrada, però després... No. Ah, bueno, Marco per darrere, el millor. Bé, total, ja no passa... Possessió del Tarragona. Exacte. Possessió del Tarragona. El que hem de fer és defensar ara. Vivia amb ansi ara d'anar cap endavins, que havia sumat el triple i intentar forçar una personal. Estan entre les faltes, no seria bonus, però sí que era bona la falta. I la toca defensar una altra vegada, guanyant de 3, queden 2:49. Important aquesta etapa el Tarragona, important. Si no suma, si no suma, se li pot fer ja llarg una diferència ja de 4-5 punts. Continuava en zona, tot el quart en zona. Guirao penetra, ha fet passes, no? No, falta d'en Vivià. Seran dos tirs, crec. Ja farà les passes. Sí, no? Sí, les dona. Sí, dos tirs. Les dona, sí. Era claríssim, era d'en Vivià i també claríssima la falta. Així que, res a dir, dos tirs lliures, pen Guirao. Si els fica, se posaran a un. I queda 2:37. Recordem, primer partit de les semifinals del playoff de Sants de la Lliga Lep Or. La segona categoria, el bàsquet espanyol. Primer tir lliure de dins. Per Guirao. Vinc que fa molt segon. Jordi Guirao. No, rebot llarg per Vivià. I de tanta sort. Que en Vivià vota més que en Marcos. Sí. En Pins cercava el bloqueig d'en Vicenç. Vivià, cerca un altre bloqueig. Vivià, Vivià, Vivià. Allà cap endavins. Vivià cap en Torres, se l'haurà de tirar. Demana 3 segons. Ha sortit? No, no, tant que sort. Vicenç, cap en Torres. Molt bé, la dreta, no! Ha sortit de dins. Mala sort, està ben jugat, sí. Eh? En Vicenç ha tornat a ficar el balon de dins quan ningú s'ho esperava. Sí, sí. Molt ben ficat, eh? Vinga, defensar 2 minuts per acabar aquest partit. Important, important que no fiquin un triple i que se col·loquin Guirao, cap endavant. I el Guirao, que cerca, ho va fer la pantalla perfecta en Aramburu. Sí, era molt bon tip i a més posar-te una dalt psicològicament faria molt de mal. I a més, és el jugador que li ha dit disfruta del momento, o sigui que està encantat. Lima Torres, que bota, que mirar cap a dins. Torres, a l'esquerra, dol, com que l'han deixat, i va... S'ha anat cap a dins, ha improvisat, no? Molt bé, s'ha anat a jugar a 1-1, no ha pogut passar cap company i mai que està bon, eh? Importantíssim, guanyant de 4, un minut i mig. Marco, Marco, Marco. Edu Riu, el dribbling, llançarà el triple. El dribbling, pinta, llança... Que bon, 80-78. Boníssima, eh, d'en dribbling. Molt bon tir, sí. Boníssima, d'en dribbling, 1-20. Ah, el canvi, no, un minut. Important també que Nedy Cates, el millor jugador del Tarragona, no estigui en pista en aquests darrers minuts. Sí, el tenim aquí de vora, sorprenent. Estan jugant molt bé sí. Nuramburu i en Riu, però bueno, és un home decisiu. Sergio Alonso, 80-78, guanyant de 2, Menko Flank queda 1-10. Sean Green, cercarà ni rep Pampín, aquí el troba, Pampín, amenaça amb el triple, no el tira, cercava el 2x2, el troba Isma Torres en la dreta, Isma Torres! Pràcticament saltada la jugada a 1:01. Important, important, important que és balon interior, important Isma Torres que dues darrers 4 punts, crec. Sí, i a més, pintar mitja volta, un ganxo... Jugant un 1-4-1, jugant s'esquena, sí, sí. I el de dreta, que ell tira les dues mans, però el ganxo no se sol fer en l'esquerra. Ben jugat, un pick and roll a Nerra Pampín i donant el balon interior. I anem a escoltar els temps morts. Passamos a individual. Pasamos a individual. Vaya, Oscar. Cambiamos en todos los bloqueos. Vale. Hacer triple cambio, ¿eh? Si el pivo abajo y otro sube, ¿eh? Claro. Cambiamos en todos los switches. Luego, atentos a las segundas opciones. Vamos todos a ayudar al rebote defensivo. Vamos todos a ayudar al rebote defensivo. No second chances. No second chances. De acuerdo. Joseba, aquí Edu pica un poco.
pica un poco. Tú decides, Xavi, si es tuya o es de él. Vamos, vamos, vamos. Un, dos, tres. Si se vale, paras esta última, me cago en la puta. Xavi Pampín, de moment, el que queda clar és que canviem a Amo i tenim una, tenim una falta per fer. Això no ho han dit, eh? No, però bueno, encara queda un minut i encara se pot guardar aquesta personal. El bàsquet Mallorca canviar a Amo supos per canviar un poc el sistema d'atac del Tarragona. Ha demanat canvi a tots, els bloquejos per augmentar la intensitat i veurem si funciona. Mirao, cerca un bloqueig, el troba, que havia jugat el 2x2 en Edu Riu... No ha entrat, però havien jugat perfecte, de veritat. Sí. Aquí no... malament se defensa. Havia dit canvi en Xavi Sastre en un minut i crec que ha estat en Vicenç que ha defensat enfonsat en el pick and roll. Falta... I sort que l'ha fallat. Sí, havien jugat perfecte en 2x2. Sí. Falta de Nedu Riu, és la quarta d'equip, encara queden 43 segons. Ara, si fan falta, ja serà de tir. Supost, no tenen ordre de fer-ho, eh? Així que... No, però... Han d'aguantar el màxim de posició, que aguanti el base, que per això està. Sergio cap a un Green. Green, 2 segons, 1, tira Green... Triple de Sean Green! Sobre la botzina a 28 segons. Aquí... Per això el varen fichar. Sí. Rosa Blanca tirador, aquí se pot dir estàs partit, el Tarragona ha baixat els braços, la falta de 28 segons una possessió, se posen 7 a dalt i això ja és molt difícil, i a més fora camp. Per coses com aquest van fixar en Sean Green perquè decidís partits com aquest i en aquest moment en semifinals de playoff d'ascens a la segona categoria del bàsquet espanyol, bàsquet Mallorca, i tenim Sean Green, 6 a triple, aquest gesta no sona de qualque cosa. Qualque jugador de neve. Però bé, aquí tenim la plata. Juan Paz! Va el mateix, el triple. Sí. Si vos meten canasta, saca Sergio! Os quedáis vosotros dos! ¡Vení! Y yo me voy, ¡Fuerte! ¡Vamos, chicos, vamos! ¡Vamos! ¡No, no, no! ¡Escuchad! ¡No, no, no! Tenim una falta, això és lo primordial i suposo que seguirà no home i canviant. Sí, en Xavi només no voldrà que provoquin una falta aviat. Però... Aramburu, Aramburu, han tornat a jugar perfecte i ara l'han ficada. Pissarra el Tarragona per ara està funcionant. I això que han aguantat el temps mort, 5 segons. Personal ara de Munten, Sean Green, d'en Marco. I aquí sí que el Tarragona ja ha de començar jugant sota ell. Sí. Fer falta Sean Green, un mal jugador per dur-se línia. Perquè du això, el darrer triple... Això nota que ets un rookie. Això ho has de dir després. No, Sean Green, un tirador, no. Això confiança que té. Al final del partit, que és el que li agrada. Estan allà jugant amb límit, eh? Quin se'n fica? Un tir lliure de 20 per en Sean Green. En Sean Green. Ens hi fica el segon. Tornem a guanyar de 6. 86-81. Molt de punts avui. Aquí el pavelló de Sol ja són engelats. Ai, el segon. Guanyant de 5. Queden de 8 segons. De 7. Tirau. Falta. Han de fer la falta ja. Tirau per rodar per Sean Green. Se'n van Green. Se'n van Green. Green. Cap a aquí s'acaba el partit, Sean Green, una esmaixada perfecta, rompa en Green, això és un festival en Green, ha que la fica en mig camp, no vol tirar, sap per què? Estadística. Per estadística. Ahí está, un menos uno de mig camp de tir de 3 i som al partit Sean Green. No hi ha un altre home, les seves ratxes de triples i aquest darrer atac en el darrer minut. O sigui, ha de cantar de perdida bàsquet Mallorca. 6 punts seguits que ha fet en un minut, estiu, amb el partit igualat. Així és que... Xavi, resum d'aquest partit, 88-81, primer partit de semifinal del Xen. Ja anem 1-0, da igual, guanyar per 30, que guanyar per 7, que guanyar per 1. Per guanyar. Sí, la qüestió, i més el primer partit, que els primers tercers són els més importants, se sol dir, i més guanyar aquí a Sollo, una pista que no estan acostumats i se pot dir que no és casa seva. Però l'han tractat molt bé, el Joventut Mariana i la gent de Solla i la gent d'Inca i del Bàsquet Mallorca que ha vengut a Solla
per veure aquest partidàs que han guanyat 88-81, victòria del bàsquet Mallorca. Nosaltres ens acomiadem. Mireu l'emoció de l'afició del bàsquet Mallorca, com si haguéssim guanyat ja el playoff. Això és l'actitud. Ara no han guanyat segon. Piensa en positivo. Piensa en verde, no, piensa en naranja. Sí, senyor. I de Xavi Vampín, un plaer. Has estat perfecte. Un MVP avui. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins la pròxima. Esperem tornar a fer més partits. Continueu donant suport en el bàsquet de Mallorca, que és important. Salut a tots. Hola. Hola. Ben. Ah? Sento un huevo de renou, tio. Tu, a tu, però. Però m'estic més tenint la estadística, que faré un jugador, si un cas, tio. Eh? Sí. Cap aquí. No sé si agafa primer un jugador, tio. Eh? Sí, perquè no estan les estadístiques fins que el Lluís no m'adugui... Ah, Lluís, ja estan estadístiques. No, doncs pues faré el partit. Ei! Hey.